La Veremadora, 1927, obra de Pau Gargallo, Jardins de Miramar. La Veremadora és una obra d'estil noucentista, de Pau Gargallo, creada l'any 1927. Va participar en el concurs d'escultures per ornamentar la plaça Catalunya, però finalment, l'any 1929, va ser col·locada als Jardins de Miramar. Representa una pagesa que porta raïm a les mans. La Vendimiadora es una obra de estilo novecentista de Pau Gargallo, creada en 1927. Participó en el concurso de esculturas para ornamentar la Plaza Cataluña, pero finalmente, en 1929, fue colocada en los jardines de Miramar. Representa una campesina que lleva uva en sus manos. Si vols estar al dia dels meus vídeos sobre Barcelona, subscriu-te al canal Barcino News i comparteix-los a la xarxa. Si quieres estar al dia de mis vídeos sobre Barcelona, suscríbete al canal Barcino News y compártelos en la red.